Intenta recordar. Fes un esforç. Què et va passar? Intenta recordar. Fes un esforç. Emma, jo puc seguir a buscar el meu David, que s'està fent tard. Tu què fas? Vale, pues jo també, perquè he d'anar a buscar els llibres per estudiar. Vale. S'ha tancat? Ja veu prou fer. Aneu. Jo vaig a buscar en David. I ara taquilla. La trieu, eh? Molt bé, ja estem, David. Marca l'activitat 1, 2 i 3 de la pàgina 192. Vale. El proper dia ja heu corregit. Apa, adéu. Apa, que vagi bé. On vas? Podem estar aquí a aquestes hores? Et noto molt tens. Relaxa. David? Sí, sí, ja l'he trucat i no me l'agafa. Espera, tu on estàs? Vale, jo encara estic al passadís de quart. Sí, espera, si vols ens trobem, però a veure, a baix o... A on... Ai, espera, espera un moment. David, David, no facis tonteries. Clàudia, que t'estic buscant i no et trobo. Truca'm. Adéu. Isabella. Una picada d'aquesta mosca pot causar la mort en menys de 5 segons. Ramon, no desvies de tema.
Ramon, ara ja soc teva. I tant, que seràs meva! Intenta recordar, fes un esforç. Què et va passar? A tu també et faré patir.